I tanta benzina com té i ara ho demostrarem perquè ens acompanya en Ramon Puente, en director general de Gas Gas. Bon dia. Bon dia. I en Joan Gur, director general d'Ossa. Bon dia. Hola, bon dia. A veure, qui fa el diagnòstic de com està el sector? Qui no s'atreveix? No, tu mateix. Vinga. Uh, està fotut. Està des fotut. Des de... La... Portem uns quants anys, més de 10, amb un sector molt a hores baixes. Qui són els competidors? Uh, bàsicament podríem parlar dos tipus de competidors. Uh, estem parlant dels japonesos, que estan molt forts, Honda, Yamaha, Suzuki, Kawasaki, i el que resta de l'indústria euro indústria europea, que ara s'ha anat fent petita, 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 i quedem pocs a Europa. Perquè a més aquestes marques, uh, que abans treballaven aquí, que tenien plantes aquí, han marxat. Sí amb el que ha comportat això pel sector que depèn de vosaltres, de les fàbriques de motos, perquè fan components pel sector del motor, no? A Catalunya això és, és molt més greu, okay. perquè um, jo sempre parlo de que als anys 80 aquí vam cometre l'error de, de deslocalitzar els centres de decisió i vam donar els centres de decisió a empreses que no són d'aquí. I aquestes empreses al cap de 20 anys s'han marxat. És a dir, quan parlem de Derby amb el grup Piaggio, quan parlem de Honda, quan parlem de Yamaha, aquesta gent ha marxat i per tant ens ha deixat doncs un forat, doncs que, que és el que ara mateix tenim en aquest país. A veure, fem el retrat. Quantes motos produeix en aquests moments gas-gas? Ah, nosaltres fem 9.000 motos. 9.000 motos l'any. I Ossa? Vam començar fa dos anys unes 1.000 i pico motos. I quantes en produíeu fa 10 anys? A ah, de 10 anys gas gas feia unes 15.000 Ossa fa deu anys estava tancada. Estava tancada, <laughs> perquè estava en aquell... Ara, ara estar... estem en el procés de reinvenció d'Ossa. Va eh? estar uns 25 anys, bueno, 23, 24 anys tancada, des del 1982 aproximadament, i nosaltres la vam comprar al desembre del 2006. La vau comprar al desembre del 2006? Explica el procés, que és curiós el procés, <laughs> perquè la marca Ossa ja no la teníem aquí. bueno, uh, veiem... Sí que estava aquí, el que passa que la tenia una persona d'aquí, d'aquí de Barcelona, i el que va fer va ser, es va quedar el que és el nom, el nom de patents i el registre de marca i tot. Aleshores jo a través de... havia treballat i havia estat uns anys a Gasgas amb els antics propietaris sí. i era un tema que sempre m'havia apassionat bueno, per, perquè ja m'agrada el món del motor i perquè m'agrada el món de la cursa i tal. No? Aleshores portava no ho sé, al redor de 3-4 anys intentant trobar la marca, perquè, per exemple, Montesa sabia que s'ho havia quedat onda, sí. Voltaco hi havia 30.000 llicències, però cap de clara ni, ni res per comprar, i finalment, el desembre del 2006, vaig aconseguir convèncer el propietari Uh, i en aquell moment li vaig comprar en un restaurant li vaig comprar la marca no em digui que ho va signar amb un tovalló de paper no, eh? no ho van signar perquè ja portava el contracte sota el braç <laughs> aleshores Anàvem una mica més pre ja anava, pre ja anava preparat, sí i jo li, li vam comprar eh, uh, ell ens va vendre, després a partir d'aquí 2007 i 2008 ens vam dedicar a fer patents i registre de marca amb multitud de classes pràcticament a tot el món econòmic vam començar el projecte de tornar a arrencar la, el febrer-març del 2009. Sí. Vam presentar la primera moto el novembre, de, el novembre del 2009. Vam començar a produir novembre-desembre del 2010, fins a dia d'avui que ens hem casat amb, a veure, en Ramon i jo. A anem a parlar de la boda, perquè la boda és el que ens ha portat en aquesta entrevista. Mm. Ossa i Gasgas Gas es casen Uh, estan tots dos a les comarques gironines, per tant, estem parlant de Girona avui especialment, i és bo perquè el territori mm. està, està injectant oxigen en la situació de crisi, i es casen per fer la Ossa Yankee, uh, que és una moto, estil vintage, que ens apareixerà al mercat quan? Vejam, no ens casem només per fer això. No, ja es ho entenc, va, això, però aquest ja és el primer projecte, més no? Lluny. no? No. Ah, no? Ja més. Que... No, no. Ah, no. El tema és... Eh, amb en Ramon i en Gasgas ja, eh, ja ve de lluny. Portem un any, un any i mig, que per diversos motius estem parlant d'això. No? I va arribar un moment que, per necessitats mútues, i de com estava anant la competència i tot, vam dir... Eh, hem de deixar-nos una mica d'egos i intentar tirar endavant i salvar tot, tot, aquest, tot aquest tinglado. No? Nosaltres es van començar a parlar-ne fins que ja fa pràcticament 3-4 mesos que el tema es va decidir i efectivament, tal com dius, eh, ens, ens unim. Perquè no... us uniu, entre altres coses, per salvar les dues empreses, no? Sí, anem a explicar una mica més història. Mm. Um, L'any 2008 jo us compro gas gas sí? uns, als, als accionistes i el, un any més tard en Joan crea la marca. Mm. Les dues empreses, home, surt en un moment molt complex uh -huh. i en una situació econòmica molt més complexa en aquest país. I fa dos anys, eh, uh, bueno, jo crec que ell era un boig perquè va comprar una empresa, o va crear una empresa de motos en un moment molt cardat, i jo compro també una empresa de motos en un moment també molt cardat. Total, estàs parlant de dos bojos que no te... No analitzen... dos bojos que a més tenen un historial d'aliances en el món del motor que no havien funcionat, ah, perquè en el cas de Voltà, com sembla que hagut intents sí. d'aquestes aliances, no, fracàs, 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 fracàs sí. No? Exacte. O sí, sigui, són doblement eh... bojos. bojos, molt bé. I um, Llavors, amb la Generalitat, el Parlament d'Indústria ens, ens planteja, escolta, esteu plantejant projectes molt similars, per què no us poseu d'acord? Uh -huh. I comencem a parlar, comencem a parlar tots dos, arri... comencem a conèixer-nos, a veure quins són els punts d'inici, i bi... no amb un tovalló, però gairebé, comencem a dissenyar un pla estratègic mm. sí? de les dues marques mm. cap a futur. I llavors diem, escolta, aprofitem el millor de cada, de cada casa. Per tant, no és ben bé... És una integració sí. de, de totes les... Exacte. De totes les, les dues marques. Les dues marques eh? Llavors, això passa per dir, escolta, nosaltres si ens juntem al món del trial, Gasgas Gas ja és líder, però en Mossa <sindicats> encara serà molt més líder. Amb el món. És a dir, I amb, tindrem... un, amb un inversor japonès? No. No. Irelia, perdoneu, amb un inversor irelia, sí. que s'incorpora a, a donar-li mus musculatura oh, oh, financera.. Exactament. Aquesta és la Aquesta situació. Llavors diem, escolta, anem a fer un, una proposta al món del trial més més potent encara, des d'aquí, amb una quota de mercat del 60-70% del, del mercat mundial de motos. Anem a crear un producte nou d'enduro per osa, que això sortirà el 2015, i anem a entrar en el món de la, de la, de la carretera del model vintage aquest. Mm -hmm. Però això ho farem des de la marca Ossa. El que sí que mantindrem sempre són les dues marques com dos claro. estratègies independents. I cadascuna tindrà la seva filosofia... I l'empresa, com es diu, si és una fusió no. integrada? Cada, cada marca tindrà la seva empresa, cada empresa serà independent, el que compartirem serà tota la producció, els sistemes de distribució, els proveïdors, les uh, enginyeries, tot això ho compartirem. Però si creiem primer... la independència de marca. El primer, el primer pas és aquest, dir, la mateixa manera que, que et volia explicar, és a dir, el fet de el que hem fet en Ramon i, i nosaltres, a Gas, Gas i Ossa, la veritat és que és, és un tema complicat, no és fàcil de, de portar-ho, perquè el primer que hi ha ja són els egos, uh -huh. i el primer que teníem que treure és dir, traguem els egos. Però vosaltres us coneixíeu, això és un avantatge. Sí, però és igual, tot i així hi ha l'ego de cada marca, la gent que t'envolta, però bueno, tot això vam saber treure-ho, amb ah, el bé de les dues marques, i honradament amb el sector de la moto perquè, si no, t'acaben comprant, et deslocalitzen la fàbrica, i el sector d'aquí eh, acaba tancat, val? Sobretot eh... els proveïdors de les vostres el sector, plantes. És a dir, sí, sí, és a dir, tot, tota uh -huh. la petita indústria que, que existia en aquest moment, si acabem de marxar, tot això desapareix. Sí, no? Perquè quanta gent eh, dona feina, ho teniu calculat, al món del motor a Catalunya? A nivell... Unes mil persones. A unes mil persones. Sí. I vosaltres, Directes en les indirectes. vostres empreses, a quanta gent hi teniu? Directes? Sí. 150. Sí sense no, entre tots dos o ell sol. Entre no? tots dos? Tu unes 150 i unes 25 o 30, doncs pues mira, 180. I amb aquesta integració no hi haurà pèrdua de llocs de treball, ni, no un. ni un. Ni un. Correcte. Aleshores... això també és, és de remarcar, vull dir. No, no, tal per com això funciona. Per, per això ho pregunto tal com tal com a les coses val la pena que ho no. expliquem. Mm. I osa Yankee és aquesta filla de carretera que que traieu ara? Exacte. Què us fa il·lusió d'aquesta? El, el tema, el tema és que, com ha dit en Ramon ara, és a dir, hi han ha, ha dos bases de funcionament amb dues marques totalment diferenciades. És a dir, continuarem tinguent, tal com deia en Ramon, el món del trial i el món de l'enduro, que en aquest cas, per exemple, el gas gas és molt més fort que os en aquest sentit. O evidentment, traurem també productes a, a nivell d'off-road, que se'n diu, però el que ens volem posar molt fort, tant, tant, tant en Ramon com jo, és en treure una moto de carretera. No? Aleshores estem parlant, ja hi estem començant a treballar, Uh, calculem que molt probablement a finals d'aquest any puguem presentar alguna cosa ja del que anem a fer intentarem si per temps uh, podem arribar-hi però si, com a molt tard si no l'any que ve començarem a presentar perquè volem entrar en el món de la carretera sense grans tecnologies sinó uh, rememorant una mica la marca a nivell dels anys anteriors el que diu un Ramon, tema vintage una moto vintage no? i això és un projecte que realment ens agrada que veiem que ens pot donar molt de pulmó i molt de, molt de múscul a nivell financer tindre aquesta línia de producció. i que i amb molts dos plantejaments pensem que aquest tema pot pot realment funcionar. Realment ho tenim bastant clar, això. Però en algunes lectures que jo he fet de documentació prèvia que m'ha passat el, el, meu company Alex Bosch, eh, em deia aquesta mm. referencialitat de gas, gas i os en el nostre mercat, en el, com en, en, el nostre món del motor, pretén també que d'alguna manera eh, en aquí siguem innovadors, el que dèiem la Silicon Valley del, mm. de la moto de trial, és a dir, que vosaltres sigueu referència mm. en, en la moto de trial. Aquí quins projectes teniu al cap? A veure, deixa'm tornar una mica a, a explicar-te la foto globalment. És a dir, nosaltres veiem que en aquesta unió el que fem és... és tenir unes sinergies molt importants. Som molt petits en un, en un, en un, en un món amb uns competidors molt grans. Mm. Llavors creiem que si especialitzem i compartim els recursos, i si especialitzem les dues marques, tenim cert, certa, certa volada. Mm i el que no podem pas deixar passar ara és perdre tot el coneixement i tot el coneixement del motor que hi ha en aquest territori. És a dir, hi ha passat masses coses a aquest territori amunt de del motor perquè es perdin. Hi ha molts proveïdors, hi ha molts enginyers, hi ha molts tècnics, hi ha molts mecànics, hi ha molts pilots, com deia el Nani Roma, és a dir, que han passat per les nostres marques i que si desapareixem, això es perdrà. Llavors, aquest és el projecte global. És que nosaltres hem tingut com a pilot inicial el Dani Roma ser pilot de gas al mm -hmm. principi a principi, l'Isidre Esteve, el Marc Coma, tots van passar per gas, -gas. Després han anat a triomfar amb altres marques, molt més anys que nosaltres, amb més recursos. Però aquesta funció, que nosaltres estem molt a gust, i hem anat al Dakar nou pilots aquest any, però sempre pilot client, que diem, no? Pil pilot amateur, han acabat la no, cursa no, i han acabat, bé, no, han acabat tots. Aficionats. Tots. Aficionats. Hem intentat que acabin. Un pilot de d'Ossa, que és diu any Oliveras, ara ha corregut, amb nosaltres aquest any i l'ha acabat que és el nostre objectiu. Si demà després el Dani li ve al Barça i li fia el fitxa, per no dir altres marques... Us n'alegrareu. Perfecte. Com... És la I... nostra funció. Per tant, no neu a competir contra Mini o contra KTM? No podem. No, no, no. aneu a competir Has contra... Has dit el Barça, no? no, no. <laughs> Escolta'm, i a uh... part d'això, no podem, no tenim els recursos avui, sé a dia avui que no, no juntant-nos no a fent aquesta fusió doncs serem més forts, sobretot el món trial, mm. sé que més recursos, però ara mateix no som capaços de competir amb, amb aquests mostres i uh, tenim... Som atenció... el Girona, eh? No Som... <laughs> bueno, està molt bé ser el Girona, si Exacte. guanyes, les, si guanyes les finals quan, bueno, quan a lo tens... Bueno, el Girona que... No guanya segona divisió i també està, està punt? bé. Exacte, està però estem... per hem això... de guanyar la nostra segona divisió. Escolta, i teniu previst, o ho he llegit malament, fer una bicicleta també? Sí. Sí, això és veritat? Mm. Com... Sí. Però sempre amb acords també, amb... aquí hi ha gent molt bona fent bicis, sí. i el que pretendem és doncs, treballar amb ells, per crear unes bicicletes mm. o sea, us gas de, de bàsicament de muntanya que és el de el muntanya sí. sí. però sense tampoc inventar res sinó aprofitant el coneixement d'aquest país en aquest, en aquest àmbit i hi ha molt ja, necessites un acord amb una empresa del sector d'aquí, eh. Uh -huh. Catalana. Aqu aquesta és una de la de les de les claus del que estem intentant traslladar avui als oients, que tenim una indústria del motor amb molta tradició, Nani Roma deia, si no fos per la tradició de la indústria del motor en el nostre país, nosaltres no seríem qui som i no tindríem pilots a tots els podis de totes les curses. Ara parlant ah, sí. del Dakar, però l'altre dia eren Marc Márquez d'aquí. No tindríem Marc Márquez si no fos és, per és així, per això, no? És així. També cal dir que nosaltres estem aquí, però de les dues marques exportem el 95% de les nostres ventes. És a dir, hem dit, parlat de les uh -huh. més o menys 10.000 unitats que farem entre les dues, però gairebé el 95% és fora d'aquí. Teniu planta al Brasil, també, no? Tenim un, un centre d'assemblatge. Per un tema impositiu de Brasil, doncs aquí desmuntem la moto, l'enviem a desmuntar i s'acaba d'assemblar. I esteu, està previst que obriu a Colòmbia? És possible. Estem fent el mateix tipus d'anàlisis. Això vol dir expansió mercats, de l'empresa? Sí. O externalització de serveis? No. no, són mercats que el Dakar, ho ha explicat el Nani molt sí. bé, va marxar d'Àfrica, va cap a Sud-amèrica... Sud I ha no raons tornarà comercials. a l'Àfrica. Hi ha raons comercials molt potents, mm. creixements de brutals de mercat, brasilè, colombià, eh, xilè d'Equador, Perú, que diuen és que les marques volen anar cap allà i nosaltres som un d'aquestes marques dius, escolta, a Brasil, a Xile, a tots aquests llocs eh, volem estar. Per I a l'Àsia també us ho esteu plantejant? No, de moment ja estem exportant. Comencem a exportar-hi. Eh, és més complicat, vull dir, és poc a poc tot això es té que fer dintre un pla tranquil. És que són dos, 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 filosofies. Anar sí. a és per anar a buscar un mercat. Anar a és per buscar preu. Nosaltres no treballem amb cost, de moment. I el Japó és un mercat estratègic pel món del trial? És bo estar-hi. Mm. Bé, bueno, bàsicament també perquè hi ha la, la onda, eh, sí, que, que és, eh, què et diré jo, no sé, ha eh, guanyat 10 copes d'Europa i, per tant, sí de Canària. El Col·legi de Metges té alguna cosa a veure en, el nou, en la nova empresa? No, eh? No, no. no hi ha no. cap participació. L'ICF sí? Sí. L'ICF té, una, té una part sí. perquè és el que us va dir ell, ajunteu-vos, no? Sí. No, és l'Indústria, el Departament d'Indústria. El Departament d'Indústria. I finalment, no se mantindrà la línia de roba que té associada o no? Perquè sí. aquesta va ser una via per mantenir la marca viva, suposo, no? No, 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 això va ser quan, quan et vaig explicar abans de que l'havíem comprat sí. el 2006, a través del Departament d'Indústria ens van ajudar a fer, ens van contactar unes persones per dins de què és el que teníem que fer amb la marca, no? i una de les coses va ser entrar dintre del món de la moda. Ara tenim un projecte que és fer botigues pròpies, que l'estem desenvolupant. Botigues pròpies? Multimarques, i sí, monomarca. Sí, botigues de sí. roba, ossa, eh, només d'ossa, en botigues, com pot fer-te, doncs, un Zara, un Massimo Dutti, el que sigui. I això és un projecte que ara l'estem... De fet, ja estan dissenyades tot el que són... Tot el tema de, del look i, diguéssim, i l'imatge que es donaran les botigues, i a partir d'ara, ja et dic, ho estem desenvolupant. Uh, probablement ja em sí si que aquest any ho posem en marxa. Ja. Un oient, que tenim un país motero, ja ho sabem, eh? Sí. Un oient diu... Uh, és usuari de moto de muntanya. Mm. I diu que té molts problemes amb els agents rurals. Sí. Uh -huh. Un... Uh, en, en Ramon i en Joan bufen. No, sí, aquest és, és un dels problemes que tenim, no? A part de la crisi, la crisi de és la moto a Catalunya problema. surt amb la llei la de Montes famosa uh -huh. impulsada. Sí que és cert que des de fa dos anys estem treballant amb el Departament d'Indústria i el Departament de Mig Ambient per, per veure quines solucions podem trobar. És a dir, aquest país anem del blanc al negre d'una manera molt ràpida. I llavors hem dit, de tot vale a nada vale. Aquí, aquí no passa aquí Res. no passa ningú. Exacte. I ara el que estem treballant és dir, escolta, podem fer coses i podem pactar. Ara, al mes de febrer, fem un dos proves pilots, un al Baix Llobregat i un altre al Mollà, on hi ha unes zones específiques, uns 200 hectàrees, per poder anar amb moto. I això és, és un projecte que es diu Targeta Verda, que anirem creant en aquestes zones per arreu de Catalunya. Som pioners a tot, a Espanya amb això. I... Ramon Puente, director general de Gas Gas, i Joan Gour, director mm -hmm. general d'Ossa, us agraïm molt, us desitgem molta sort en aquest projecte i segur que tindrem altres ocasions per veure com va evolucionant el vostre pla estratègic. Molta sort. Gràcies. La, la paraula que ha triat en Ramon Solsona avui la entre paraules és 魔都。<Mot> <laughs>